L'Ajuntament de la Pobla presenta el pressupost pel 2011, uns comptes per a la gestió municipal que permetran continuar amb l'esforç de protecció social i culminar el treball inversor de la legislatura. Des de l'inici de l'actual mandat, la Pobla ha vist com es feien realitat els principals projectes del govern municipal. En infraestructures viàries, s'ha posat en marxa l'esperada Ronda Sud de la Pobla i s'ha millorat la carretera que connecta amb Benaguasil. S'ha remodelat el carrer Bis de Cervera, principal via del centre històric, i s'ha construït la plaça Vicent Alba, millorant la circulació del trànsit i amb més espai per als veïns. Unes infraestructures que a les urbanitzacions han comptat amb un esforç especial. La construcció del col·lector nord està permetent la connexió de les urbanitzacions amb la depuradora. S'han fet més parcs, jardins i zones infantils, ampliant i millorant els espais públics. S'han ampliat els espais per a vianants, renovat l'asfalt i les voreres, ampliat els accessos i renovat l'enllumenat públic. S'ha acostat l'esport amb les pistes de proximitat a Camp del Túria i Sant Martín. En equipaments, s'ha inaugurat la Llar Jove, un nou espai de referència al municipi. S'han fet les aules d'assaig per a impulsar els grups de música de la localitat. I per una altra part, s'ha ampliat el cementeri municipal i modernitzat l'entorn. En seguretat ciutadana s'ha posat en marxa la policia de barri apropant els agents a les necessitats dels veïns i s'han millorat els recursos amb nous vehicles i millores en equipaments tècnics. En medi ambient s'ha creat el paratge natural de la Manguilla, un espai viu per a la protecció i la promoció ambiental. S'està treballant per millorar l'eficiència energètica amb la firma del Pacte Europeu d'Alcaldes i la posada en marxa del Pla Ambiental 2020-20. S'ha posat en valor l'entorn del Mirador del Tos Pelat com una zona recreativa per a tots i s'ha creat una xarxa de carrils bici al casc urbà, a les urbanitzacions i a les principals vies del municipi. En educació, cultura i patrimoni, s'ha inaugurat el Museu Etnològic de la Casa Gran i s'ha convertit en un referent per a la promoció cultural. S'ha iniciat la col·lecció de la Biblioteca de Patrimoni Local amb els primers llibres per plasmar la nostra història. Ha obert les portes l'Escola Infantil Municipal Jaume I per a més de 200 xiquets. I s'ha fet realitat el tercer col·legi públic de la localitat amb una infraestructura de qualitat. En modernització de l'administració, s'ha posat en marxa l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, centralitzant l'atenció als veïns. I s'ha implantat l'administració electrònica i els tràmits online per facilitar la relació amb el consistori. En 2011, el pressupost municipal serà d'uns 15 milions d'euros. Destaca per la reducció en el capítol de personal. Es destinaran 6.790.000 euros, estalviant vora un 8%. En la despesa corrent de béns i servicis es dedicaran 4.800.000 euros amb un estalvi de vora 1 milió d'euros. En inversions es destinarà 1,5 milions d'euros, mantenint així l'aposta per les infraestructures. Els servicis socials i la qualitat de vida seran punts claus del pròxim any. En el manteniment de servicis públics bàsics es gastaran més de 6.700.000 euros. Destaca la millora en seguretat i mobilitat ciutadana amb vora 3.400.000 euros. La major promoció i ampliació del medi ambient amb més de 300.000 euros i el manteniment dels espais públics i l'enllumenat amb 1.888.000 euros. A la protecció i a la promoció social es destinarà més d'1.100.000 euros. Seran principalment per a la creació d'ocupació amb més de 425.000 euros
i per a polítiques de promoció social amb 687.000 euros. A l'educació i a la cultura es dedicaran 3 milions d'euros. Destaca l'aposta per l'escola infantil i primària amb 1 milió d'euros, la formació d'adults amb 167.000 euros i la promoció de la cultura amb 600.000 euros. En 2011 es posaran en marxa les inversions que completen el procés de la legislatura. El Centre Integral de la Discapacitat, l'ampliació del Centre de Salut, el complex aquàtic l'Arxila amb les piscines cobertes i l'espai esportiu, la ciutat esportiva de la Pobla, la connexió amb les urbanitzacions de la zona est amb la passarel·la sobre l'autovia, es milloraran les urbanitzacions a Maravissa, Vista Calderona, La Cima, la Casa Blanca i el sector residencial i comercial IBM, s'invertirà en mitjans i equipaments per a la seguretat ciutadana, es renovarà el transport públic urbà i es faran millores en parcs i jardins de la localitat. Les inversions i l'aposta pels servicis socials i la qualitat de vida són els punts claus del pressupost que l'Ajuntament de la Pobla presenta pel 2011.